¿Me escuchan? ¿Dónde está mi vida? Ara sí, benvinguts a La Conquesta. Aquí comença La Conquesta, amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. Com estem? Molt bé. Bona nit, bona tarda, bon dia per quan estigueu veient això. Benvinguts a La Conquesta. Vale? Aquest és un espai radiofònic on intentar no rebre cap denúncia serà el nostre primer objectiu. La nostra primera missió. Estaria bé no anar a les presons, ja estan prou ocupades, no? Tampoc caldria ara ficar-hi La nostra meta és no accedir a cap centre penitenciari. Qui tenim aquí, Abraham Orriols, Sir Joan, Guillem Estadella i no sé què farem. Doncs això, intentar no entrar a la presó, justament. A partir d'aquí tot pot passar. És l'únic límit. Esteu bé? Sí, aquesta vegada sí, vam gravar l'altre dia un vídeo així, un pilotillo bueno, i avui podríem dir que inaugurem la primera conquesta. Ara! I a més, nois, veieu, no?, aquestes llums de... De puticlub. Sí, però jo anava a dir de club nocturn. Wait a minute, bros, yes? Apaguem un moment el llum. Sí, però jo... Arriba el Joan. I puc ficar flash, por favor. Vinga, flash. som-hi. Un moment, això és dels xinos, Vinga. White. Bueno, nois. Bueno, sí, veiem que és el xinos i que no acaba d'arrencar Amazon, a vegades et penses que ets molt llest per treure-t'ho per 10 euros i llavors, mira, tornem al blanc, per favor. Em recorda una mica també a les atraccions aquestes dels autoxoques que van canviant sense gaire sentit, que sí? Ens falta una mica música de feriante. Bueno, no, prou. Ahí estamos, amigo. Bueno, vaig encenent encén la llum. Justament arrenquem en una setmana intensa, després de l'aniversari de l'1 d'octubre. Molts creuen que aquesta està la notícia de la setmana, però no. El més viral d'aquesta setmana ha estat un vídeo d'un jove que talla el cabell a un altre amb una motosierra. Mort normal, amics. Tothom pot creure que la cosa no acaba bé mirant el vídeo, però per sorpresa de tots, acaba molt millor que un dissabte nit d'Albert Rivera. Tu tampoc estàs de sorpresa, Sí. Tot pot anar molt millor. Això m'ha fet pensar, m'ha fet reflexionar una mica d'on estan les perruqueries de veritat. Vull dir, les d'abans, no les d'ara, les New Style Fashion Remake Entertainment by James Style. És que ara un peluquer li dius, què passa, peluquero? I et diu, escolta'm, soc estilista, no sé què, ets puto peluquero, no passa res. Està bé, ser peluquero. Tens festa els dilluns. No, però és que segur que el tio de la motosierra també creia que només li tallava les puntes. M'entens? Vull dir, són tot de drames comuns. Jo el vídeo no l'he vist, però tinc ganes de veure. El penjarem també. El penjarem a l'Instagram. Li queda molt bé perquè no... O sigui, vull dir, surt bé el vídeo, vull dir, el tio sobreviu al tema. Això és pitjor, perquè, vull dir, és com quan vas al casino que diuen espero que tinguis mala sort, no?, perquè no guanyis res, perquè si no hi tornis. Però clar, si vas a tallar el cabell amb una motosierra i surt bé, doncs vull dir, has de depilar les zones íntimes i es quedarà nauc. Ho has provat, Joan? No encara. Que no es depili amb la motosierra, l'única. Bueno, jo crec que el Joan pot acabar fent altres coses. Però bueno, el que deia, hòstia, tardes més en dir el nom del local que pròpiament a que et tallin el cabell. A mi que em fa molta ràbia és que ens vinguin amb les merdes els perruquers de no, jo sóc James, ets el puto Jaume de Masquefa de tota la vida. Saps? A mi aquestes merdes no, perquè la gent li dona per aquesta tonteria de fer bé que parla anglès fluid. No, però el tema de la perruqueria és... I a mi em passa que vaig per cicles, vaig a un lloc, m'ho fan malament, me'n vaig, no hi torno, llavors em costa molt trobar una altra perruquera de confiança. A mi m'ha passat. passat. I ara estic en un punt que estàvem en un lloc, estàvem fent col·laboracions per Instagram i tot, però l'últim cop no m'ho va fer bé, m'ho va deixar aquí quan va ser llarg, i ara jo què faig? Haig d'anar a un altre? Jo no aviso, jo no hi torno. A mi el més fotut que m'ha passat amb una perruqueria és que jo anava sempre a la mateixa perruqueria Rambla de Badal de petit i vaig faltar un mes, aquell mes tonto que te'l talla la teva mare, vaig tornar i eren xinos. Uau, la invasió. Major decepció que em vaig... No per xinos, sinó perquè, coi, arribava i hazme lo de siempre, saps? Parlant de xinesos, hi ha un fenomen bastant curiós a prop de l'estació de Passeig de Gràcia, que tu surts i hi ha un bar on jo puc anar a fer pipí a vegades perquè em donen permís, però és un lloc que està ple de xinesos, però quan dic ple és que està sempre a rebentar de xinesos i fan menjar xino. Clar, normalment els xinesos està tot han amb menjat xino. xino. Vull anar-hi un dia, però tinc por que em diguin que no accepten euros. No, un últim apunt de la perruqueria, no? És que és pitjor perquè la meva mare és perruquera i a mi si no m'ho fa bé hi he de seguir anant perquè si no monto un drama familiar. En casa de Herrero, cuchillo de palo, Cuchara de palo. No comencem amb els refranys, és a dir, ja us veig amb molts problemes. M'encanta perquè o sigui, t'he vist com molt convençut de dir, posant una mica el seny en aquest moment, però no t'has... A veure, tu en un vídeo que no veuran mai els nostres audients perquè va ser un desastre, vas dir que la teva iaia era bona per caldo.
quan estigués vella. Vull dir... O que no morta, però, clar, perquè... No parlem de la meva iaia, sisplau. Està bé la teva iaia? Sí, no, està viva. Li enviem una salutació a l'àvia del Guillem. Pepa. Però bueno, Hola. a mi em fa molta ràbia amb aquest tema la gent que parla anglès com molt fluida, que va de guai, saps? La gent que diu ketchup en comptes de ketchup, saps? És de tota la vida ketchup, em fa molta ràbia. L'altre dia vaig anar a l'IKEA perquè vaig a comprar uns mobles per la meva nova house. Vaig estar al VIP de Suron. Com que vas estar al VIP de Suron? Vas estar al VIP perquè has pagat perquè ets un nen de papà. A mi em fot molta ràbia perquè el següent què farà? Què serà? O sigui, això va baixant de classe social. Tu imagina't un yonqui que li dona per fer aquesta merda? Hòstia, tu, yonqui, no, jo no soc yonqui, jo soy farmacèutico freelance. O sigui, fins on arribarem amb aquesta merda? De veritat us ho dic, tornem al seny a conquerir, sisplau. I si el Colito, el col·lectiu de politoxicòmens de Barcelona se'n fa amb nosaltres, ara? Tot és proclamació de Ciutadans. O ens hi fem amics. Comencem a conquerir, nens? Comencem a conquerir, Comencem a conquerir. Vaig a posar l'aire perquè fa una mica... Estamos en octubre, però està fotut el tema, que justament aquest octubre està una mica la cosa fotuda amb el temps, Aquest Joan? octubre està boig. Està boig perquè passa aquesta cosa que tu te'n vas de casa, encara que sigui les 8 o les 9 del matí, dius, mira, agafo una rebaqueta perquè fa calor. Sí. Perquè fa fresc, i tens fresc, i entres al tren, fa més fresc i encara, doncs surts un moment a la teva estació i allò et toca el sol i t'aplasta la vida. I dius, per favor, que jo he agafat fins i tot un jerseiet, a la meva motxilla, perquè he sortit a casa i dic, no, que tindràs fet una polla com una olla. Ahir em va passar el mateix, ahir vaig tornar a tenir moltíssima calor. És que l'octubre és un mes complet. A tu et passa alguna amb l'octubre que jo crec que A veure, jo perquè és un tinc drama. una percepció real del que és un any és cíclic, com tot en aquest planeta és cíclic, i un any dura 365 dies. És una puta volta al sol, això està clar. Però quan comença i quan acaba l'any és una cosa que ens van instal·lar unes persones amb les quals segurament estava una taula amb 20 persones, de les quals 4 o 5 eren pedòfiles, segurament, perquè estem parlant d'un col·lectiu de classes. En aquell moment la cosa... És que no ho estic dient en broma, és un tema seriós. Vale. No, I aleshores van dir, jo no vull ficar-me. el 31 de desembre, pum, per què? Perquè va néixer Crist no sé quin dia, no sé què... Això que als anys haurien de començar al setembre. Setembre és clarament el primer mes de l'any. I tu imagina't la farra que ens fotaríem l'últim dia d'agost, Seria una farra espectacular, perquè començaria llavors el curs acadèmic, la feina, no sé què, seria fantàstic. Llavors, per Cap d'Any, lògicament, es fan a fer una altra festa, la fiesta vieja. Ja no seria Cap d'Any. És igual, pues Cap d'Any antiguo. Ja va bé. Dos Cap d'Anys, alerta, el moderno i l'antiguo. Per Cap d'Any és emborratxar-nos en família. Aleshores, pot ser el Cap d'Any personal al finals d'estiu i el Cap d'Any de família el dia 31 de desembre, ja amb els torrons i les putes merdes, però no està bé com està. M'agrada molt que incentives la vida sana. Vull dir, sí, no, tu només vols 2 Cap d'Anys per clar. veure i drogar-te. També a l'octubre és un mes en el qual els humans ens donem compte, toquem de peus a terra, perquè al principi de setembre fem algunes promeses, com les que fem de promeses d'any nou, d'anar al gim, no sé què, però més enfocades en una cosa laboral o acadèmica. Diràs, aquest any, per exemple, a secundària, aquest any passaré els apunts a net cada dia. A l'octubre et dones compte que no ho estàs fent. Després, al batxillerat, dius, aquest any perdré apunts a classe. I no ho estàs fent. No ho estàs fent. I si no ho has fet al setembre, ja no ho faràs. Perquè dius, és que acabem de començar, no, tens matèries. I a la universitat dius, aquest any aniré a classe. I estàs a l'octubre i dius, per què no has anat a classe encara? Perquè acaba de començar el curs, no hi aniràs! La gent toca de peus a terra, es donen compte, els teus efectes de fàbrica surten, relucen el primer mes d'octubre. Et dones compte que les teves il·lusions no porten enlloc, com l'he passat amb la independència. Pensaven que l'1 d'octubre... Cuidado amb aquest tema, cuidado. L'1 d'octubre seríem independents. Vam donar compte que l'1 d'octubre l'únic que teníem era alguna hematoma més a la nostra pell. I aquest any també pensàvem, dèiem, aquest any a l'octubre sí que serem independents, sí, se liarà l'hòstia, no s'ha liat una puta merda, vale? I l'any passat ens vam il·lusionar igual, i llavors, clar, és una gerra d'aigua freda que parem sobre nostre, nois. No, el veig molt frustrat amb l'octubre i amb el procés en general, també. Més que Quim Torra, Imagina't. L'octubre és el millor mes de l'any. A veure. Però és un mes de transició. Joan, ara acabes de rebentar-te el teu últim minut. És un mes de transició perquè arriba un punt que l'octubre deixes de passar calor. Ara ho estem passant malament, però perquè estem a principis d'octubre. Però llavors arribarà un punt que tornarem a portar suaderes, que els mosquits, per fi, moriran. Que estan siguent... Jo estic, de veritat, estic boig amb el tema dels mosquits, Ho estic passant molt malament. Jo surto de casa meva sense afterbit, De veritat, Ai. I l'altre dia em vaig descuidar de ficar-me a repel·lent de mosquits al puto clatell, que sempre me'n poso, però ma mare em va dir, quan sortia de casa, em va dir, Joan, t'has ficat antimosquit al catallet? I vaig dir, no, però no cal. Sempre me'n poso, com quan ma mare, vaig dir, no m'ho poso. Llavors estava a un puto parc, i noto que m'està picant alguna cosa i faig...
M'ho miro tota... Ja m'havia picat el fill de puta. Allò se'm va inflar i no portava afterbit, em va fer com el mono i vaig una corrència a casa la meva iaia perquè se canté. O sigui, no, de veritat. No, però jo no coneixia ningú que es fiqués Afterbite al clatell. La fiques de Afterbite ningú. aquest estiu. Ui, Joan, estàs com molt Aquest traumat, estiu m'he arribat a pixar una cama perquè m'havien picat 4 o 5 mosquits. Tenemos música triste? És veritat. Intentem-ho. A veure, I per això... o sigui, vas fer pipi? Perquè t'hi amonia. Quants anys tens? 22 anys. 22 anys. Però va 22 tenir anys. por i amb la por... No, em va costar, perquè a sobre, realment on em vaig pixar, que va ser més humillant, va ser aquí, perquè em va picar una medusa un dia. Però vas pixar a sobre? Clar, tu veies com ho fas, estàs complicat. Pensava que t'havies pixat de nit. No, No, però em és piso pitjor. a sobre la picada perquè l'amoníac faci el seu efecte. Clar, és que és molt pitjor això. Si és de nit, dius, mira, el pobre nen no es va controlar, va tenir algun problema Una d'esfínter, però cosa, és que a si és... vosaltres quan us pixo els nostres entorns íntims, aleshores no us queixeu tant, bé que us agrada, no? A mi no se'm pixen, t'ho juro, això... Però, o sigui, et va picar el braç i et vas agafar el membre... Amb un potet d'aquests. Vale. Vaig orinar allà i vaig fer així. Hòstia, quin horror, però com si fossin xupitos, et vas anar tirant. El Turun, que t'ha picat alguna medusa? No, però... Aleshores calla la boca una miqueta aquesta que tens. Però, tio... No, Saps el que pica una medusa? Em va picar la medusa justament, quan era el primer banyo de l'any i tenia llagues perquè estava pels exàmens, estava fet una merda i vaig dir vaig al mar, que el mar em curarà. Em vaig ficar allà i no van passar ni 5 minuts que em va sortir una rampada, I m'havia picat una medusa, El mar em curarà, una polla em va curar el mar. Envieu abraçades a @laconquesta a Instagram. Noi, sabeu què us dic? Que vull una miqueta d'emoció en aquesta vida trista que tenim ara que ens ve per davant, Un any acadèmic de merda, Així que no, senyors i senyors, ha arribat el moment. És el oso yogi? Què és això? Què és això? Això és un fals terra, Això ho teus aquí, I aleshores aquí tens una cosa interessant. Què dius? No. Una cosa... Ja no podem penjar. Joan, però... Estic flipant. No, perquè... Algun cop heu jugat a una ruleta, allò que feu, allò de la botella? M'està fent molta por, això. Recull això. Vale. Però, Joan, Però què és? És el cazador de l'oso yogi, saps? Nois, a qui li toqui, rebrà un disparo. Però... Oh, li ha trucat a l'Abram! Però, a veure, que no estem als Estats Units, sisplau, Joan. No, però és que et juro que venint del Joan no sabia què sortiria. Dic, és que pot sortir alguna coseta, un perdigó, alguna cosa. Ja, és que no sé si podem ficar... És que aquest home té una... Bueno, vens de família d'armeria. Clar, ja tens una armeria. Té una armeria, a mi em fa por. Això és una pistola d'airsoft, Sense bales. El proper dia tornaré a treure, però ja aviso, que no sé si sense bales o no. No, és la conquesta, però és la seva conquesta al mateix programa. Ja està! És que... Lo bo és que posava per Joan i tot en blanc i jo pensava, no ho sé. Al final us he avisat. Al final. Què posa aquí? Headshot. Headshot. Que ho has posat en anglès i jo no sé anglès. Vull dir, he fet home English i d'aquí no surto. I te n'adones que al principi... tiro a la cabeza. No, però Joan, te n'adones que estàvem rajant al principi dels anglicismes i tu hi fiques headshot. Tio, però què és això? Era per dissimular, perquè si ficava porto una pistola a l'estudi d'una ràdio, fico disparar, doncs aleshores la penya potser no voldria. A més ressona. Estàs més tranquil, Joan, després d'això? Sí, nois, un moment. És que Albert em relaxa. Jo crec que és moment de calmar-nos una mica, de posar una mica de pausa, poder inclús una mica de musiqueta. Nosaltres sempre a la Conquesta volem tenir gent que també li agradi conquerir i cada setmana intentarem portar algú que vingui a passar una mala estona, perquè ens anem a enganyar. Avui s'ha deixat enganyar l'home més influent de Ponent i no parlo d'Àngel Ros, parlo de l'Opau de Pons! A poc, vigila el radar i no sigues badoc. Anant tan de pressa, estan jugant amb foc. Espera, que anem a passar del micro. Exacte, o sigui, el convidem però no li posem micròfons, això és inèdit, em penso. Home, què tal, Pau? Paro l'aire, Bueno, és el que tenim, home. Ets l'home més influent de Ponent, sí o no? Diuen que t'aprovis una miqueta al micro. M'apropo al micro, em sents bé així? Anem al Carles ahí. Jo a l'Instagram compro seguidors. Molt bé. Sí. Quan vaig als concerts dic... Els dono propina, m'entens? Molt bé. A la canalla els dono sugo si venen. Los xutxos. Home, però això de donar sugos a la canalla és una mica com de mossèn, no? Però sugos de pinya, no? Dels blaus, dels que no agrada. Soc molt de missa, jo. Molt bé. O sigui, ets a la missa? Sí, soc No, de però això és missa. veritat. El Pau de Pons és que és creient o no? No, a veure, més que d'anar a missa, soc molt amic del capellà, perquè el mossèn de Pons està molt donat a la festa. Ahir hem sentit una cosa per tot el banc, per línia interna, que millor que no... No goso dir-ho. No ho repi... Bueno, sí, diem-ho, és violador. És violador.
No, al contrari. A mi no, molt bon no? tio. Li va bastant lo veure i anem a fer Home, cubates a la rectoria. Amb el vi i les hòsties no Els veus, col·legues anem a fer cubates a la rectoria, diem un dissabte que no saps què fer, anem a sopar a la rectoria amb el mossèn. Vinga, Sí. va, i després cubatet. Home, que bo! Surts de festa amb el mossèn de Pons. I tant! I has fet el... Ens ha Se li caigut... acaba- Precipitat la meva cama. Li acaba de caure la càmera Atenció! a Sir Joan. Hem perdut una Canon, Està bé? Guillem. De moment està morta, però si fem així espero que revisqui. Sí, Bueno, estem Sí, s'ha caigut una intentant mica. reviscolant-la. Ostres, Bueno, doncs, Pons... No, sí, no. Pons... Pau, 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 Pons, però... Pau. Moment, Pau. nois, moment, que ha reviscut, que hem de sincronitzar l'audio fino. Vale. Ole! Molt bé. O sigui, això, rigoroso diferido, eh? Sí, no, una mica... Has fet mai algun concert de la rectoria, però això o què? O quin és el teu pitjor concert, va? Pitjor? Sí. El més dur, que no va venir ningú, el que vas quedar-te mitja fònic... Hòstia, me'n recordo fa molts anys, amb una hípica, Ai. vull dir, ja pots situar l'ambient pijo, tal i qual. Vaig arribar allà, vaig fotre a cantar cançons... No, de gent hi havia. Vaig fotre a cantar cançonetes d'aquestes que canto jo, així populars i ditxaratxero, i aquells pijos amb la canalleta els hi tapaven les orelles. A la canalleta. No ho escoltis, això, nena, no ho escoltis. Un separatista! Vaig haver de marxar per cames. Sí, feia més cas als cabells que no la gent. Exacte, No, molt bé, sí, molt són bé. així aquesta gent. Escolta, si no fossis... Tu ets un gran defensor de Pons. Vull Sí, dir, pues portes soc allà- l'ambaixador, com tu de Cunip, per Clar, exemple. tu ets lo Pau de Pons. Pons amb T. Pons amb T. Sempre, Pons amb T, sempre, Pons no amb T, fotem, això després sempre, ja en parlarem. S'ha de reivindicar. Però si no fossis de Pons, d'on t'agradaria ser? Berga, per exemple... Si no fos de Pons, m'agradaria ser de Pons. Ah! T'agrada la cosa aquesta? Mira com no se la juga! Mira! És allò... Jo sempre ho he pensat, quan et diuen si no fossis català, d'on t'agradaria ser? A Catalunya. Català. No, Catalunya jo penso que és el millor lloc del món on viure. I no ho dic amb conya. Ho he analitzat, rotllo. Mira, tenim aquí... Ho has analitzat amb una pistola, també? Eh? Bueno, i ara això t'ho he dit Terra t'ho he dit lliure. una mica per quedar bé. Però m'agradaria ser del Caribe. Allò cubano. Fluye el ritmo latino por mi vena y lo sabe, papi. Ai. Ja t'ho Vols sabe, una papito. pistola per sentir-te cubano del tot? Home, així ja et Mira. sentiràs. Pesa i tot, eh? Que Em bon, pensava que era no, més no. de... A veure. Home, té De una veritat, de armeria. veritat. Pots disparar si vols. Hòstia, quin susto! Per anar a caçar jabalins. I escolta'm, Pau, el tema aquest que deies de Pons amb T, què passa? És a dir, has viscut molt això de... No me'n parles, que em foto... M'encenc. Vaig pels puestos, veus cartells d'actuacions, veus programes que t'ho foten la realització a baix, Pons sense T. Sabem que hi ha un cognom, que és Pons, Sí. que és sense T. Que és Puentes, no? Exacte. Seria la Que traducció de vindria a ser Pons. Puent. No, Però Puentes Pons va amb va amb T. T. Ah, també? Ah, doncs mira, Clar. jo no lo pongo Però con vull T, dir, amigos. Visca Pompeu Fabra. Hi ha un cognom que el foten sense T, que és Pons. Però el poble, vull que quedi clar, perquè això es veurà a molts llocs, Sí, no? sí, tens tres A càmeres. Això va arreu de l'estat espanyol. YouTube, Instagram i tot arreu. Que quedi clar, poseu-vos marc mental. A veure, situem-vos. Pons amb T. Perquè si no, a la que torni a veure Pons sense T, no responc dels meus actes. Agafo perquè la tea imaginària aquella i us... Pistoleta del És que, Joan. De fet, si entreu a Pons mai, hi ha un cartell molt gros. Que allà hi diu Pons. Hi ha una T que no cabria amb aquest estudi. Per tant, fixeu-vos-ho, reteniu, i a partir d'ara, torna a veure un Pons sense T. I no respons. No dic el que faria perquè em fotrien a la presó. No Bueno, aquí ho pots dir, eh? La idea és que arribi algun dia, en algun moment, alguna denúncia. Com a Sí, mínim... doncs us enganxaria pels collons, me cago en dena. Ara! Us penjaria d'un piquet a Pons amb T. Molt bé, I no em tornaríeu a baixar. Molt bé, molt bé. Una altra cosa que vull reivindicar. Vinga, foli. Lo Pebrot va a 70. I don't understand. Jo penso que molta gent no haurà entès, Clar, tampoc. ens cal això d'explicar lo de A70. Això que ho Això és una expliqui. conya marinera que tenim amb uns col·legues meus de Pons. Se sent bé o no? És que no porto cap. Sí. Sí, Escolta, sí. fantàstic. Que un va treballar en una fruiteria. Vull dir, fruita i verdura. I se n'en fotia bastant del jefe, el tio. I se n'en fotia quan li diuen, nen, a quan va el pebrot? A 70! I una conya marinera d'aquestes que dius i mira, es va quedar. I ja és una cosa que va repetint, no? És una mica de mantra. Sí, allò, sí. Però entre costa, els eh? col·legues. Jo ho intento a vegades. Perquè és aquesta de Exacte. Lleida, que la gent de per 70. aquí no ho sabeu dir. Sí, a 70! A 70! Aquell, A eh? 70! Exacte. Que el Miquel Montoro l'ha fot clavada, tio, ho fot molt bé. L'hem I això l'hem que és de posar Mallorca. bé. En Miquel Montoro, a veure És si Déu. algun dia li podem pillar un jet, perquè està bastant amunt, està amb l'Etxe Pasqual, vull dir, li portem un jet i el portem aquí està a algun dia a Burgos. fer-li una entrevista, eh? Ha estat aquest cap de setmana a casa teva? Està a casa El meva. passat? Vull dir Sí. que... I bé, Bona no? gent, bon Bona gent, xaval. en Miquel. Sí. L'hem de portar, també. Vull dir, Fes-me follow, Miquel Montoro, porfa. El diré. Ara, hijo de puta!
Bueno, anem aquí fent una mica Tot de... respecte a la teva família. Cunyita. Mica, La Bram té una pregunta per tu, Pau, que poder no ve molt al cas, però que ens agrada fer aquest tipus Sí, de perquè clar, preguntes. nosaltres el que volíem fer, el que volem La Bram fer és és... el que es veu més sèrio. És el periodista. Bueno, Se li nota, se li nota. Aquí posem... Aquest és un boig que va tirant tiros, Bueno, aquest Va la perduda. val més que no sigui res. És que, Pau, és molt fàcil semblar el tio assenyat al costat de... No, també és veritat. El pitjor és ell, que seria com el director, i la seva responsabilitat és seva. La pistola arriba a estar cargada i... Sí. No. És tu culpa, compañero, a la Hijo de ràdio. puta. De fet, aquest aire condicionat ja no funciona. Per mi li has fotut un tiro o alguna cosa. L'he No, no, pagat. ja Una altra m'està cosa? bé, Vale, m'està vale. bé. Se fue de puta... No, doncs això, volíem fer una mica d'entrevistes a aquelles preguntes que no cal fer-les, perquè dius, però això com li preguntes a aquest tio si té moltes altres coses a explicar? Doncs per això venen a la conquesta i els hi preguntem. Sí. Per exemple, Pau, als Estats Units hi ha un restaurant que ha decidit adormir les llagostes amb fum de marihuana perquè diuen que relaxen i moren més feliços. I que, per Mare tant, de el gust és millor. La nostra pregunta és, per tant, a tu què et fa feliç? I segon, tu com t'agradaria morir? Si és que, evidentment, tots hem de passar pel tubo. Per tant, què és el que et fa feliç i com t'agradaria morir? El mateix que les llagostes, no? Amb Què em fa fumadorria. feliç? Em fa feliç ser avui aquí amb tots vosaltres, a la Conquesta, perquè... Pelota. Aquesta no a més estava a més, és preparada. el primer Us ha programa semblat- us ha i em semblat fa bé? molta il·lusió que m'hagueu convidat! Bravo, ara sí, ara sí! Està sent una mica... A l'Akbar! No fem un jogues, va? Sisplau. No, no. Prou. Perdó. Us xafaran el programa al primer programa. És que m'ha semblat molt aquell moment de... Ah! Que estem molt a prop de la Rambla, també, vull dir... Però no ens fem un jones aquí entre un i l'altre, eh? Digue'm. Quina era la pregunta? On m'agradaria morir? No, com t'agradaria morir? Com? En ple coito. Bueno, rotllo Julio I Iglesias. en Que és quin un... moment? Perquè si Rotllo vols Julio que Iglesias. sigui ara... No, en ple coito, he dit, que no hi ha cap paia. Molt bé. El teu referent és Julio Iglesias. Sí. I això per què? Home, més que per les seves cançons i la seva música, és evident que pel seu modus vivendi. Ja ens entenem. L'altre dia vaig llegir una entrevista al Julio que deia si no duermo con una mujer al lado, tengo pesadillas. Oh! Y antes de entrar al escenario, tengo que hacer sexo. Ho va dir. Però aquest Va, home doncs. quants anys té ja? Bueno, que en té... 80 i pico, no? Sí. És un 80 No, anys. no arriba als és un- 80. És un mentider. No, però Aquest, escolta, aquest tio està carregat, ja. No, però té molts fills, Sí, Joan. home. És una cosa I infame. li van sortint fills, també. Vull dir que cada dia, cada any Home, té és un que fill és nou. que tenir un fill d'aquest senyor està bé, eh? Home, I soc fill del Julio No. Iglesias. I com- tota aquella gent que no ho sap i és Sí. filla de Julio sí, Iglesias. vull dir, és com una mica hijo de puta o és hijo de Julio Iglesias, saps? Hi ha aquests dos grans grups al món, saps? El dia del pare és el seu sant. Escolta, Pau, has portat la guitarra, ens podries tocar un dels teus garrotins Vale, dic que famosos? ens podies tocar, bé. A veure, anem a Això, calmar-nos. el que tu vulguis, apaguem micros, És posem que la llum el de que puteria El que d'aquí. passa sota les taules taula de ràdio és tot un misteri. Escolta'm, Aquí, mantenim, mossa, mantenim la llum oberta? Sí, no? Sí, Potser? o... sí, que es vegi bé. Vinga, que va. es vegi bé. Pues vinga, va, dale. Maestro! Espera, no sé si vols venir una mica més cap Sí, aquí, vente Pau, cap acá. perquè així el Joan ens acaba de... Ah, que no se'n veia fins ara. Sí, no, però Ara així farem tenim- un primeríssimo plano. Ara se't veurà de lujo. Ara se't veurà bé. Fins ara era una cosa... Vale. Vinga, doncs, Pau, tu mateix, tio, endavant. Hi ha una cosa que està clara, però aquests molt bé no estan. Quina droga us foteu, hasta de llabra, mi Joan. Agarratant a la vera de Sant Joan. Agarratant a la vera de Sant Joan. Però sou uns putos cracs, i sou més cracs que l'Iniesta. Vinga, escolta la Conquesta, perquè això és una gran festa. Agarratant a la vera de Sant Joan. De Sir Joan. Gràcies. Molt bé! Pa todos vosotros, papi, tú sabes. Ja tu sabes, mi amor. Escolta, queda't Què aquí. passa? Queda't... Sí, nosaltres aneu fent. Sí, Mentre tu- no em foteu un tiro, em quedo. Vale. Això el Tu Joan. ves comentant el que vulguis, deixem que et quedis aquí. Ara arriba el moment de que parlem de les coses que poc se'n parlen amb l'Abraham Orriols. Exactament, no, és que a més el Joan avui el tio ens parlava de totes aquestes il·lusions que queden enrere, no? Posava l'exemple aquest del referèndum, que això amb els catalans és cert que tenim un màster, però no només els catalans, M'ha molat aquesta merda, eh? que tira molt aire, tio. A veure, I a m'agrada part que em que- foto uns sustos de Déu, se'm para el cor. Hòstia. No, Al final sortirà una bala.
No, doncs, aquestes il·lusions trencades... Es nota que no mires Peaky Blinders, Estadella. Perdó. No, Foli. l'últim que va fer això no va ser el Froilán, que es va fotre un tir al peu sense voler, una cosa Però així. també estem parlant d'un referent una mica... Bueno, tio, Spanish version. Viva el rei! Ja estem curats, ja està. Ja ens hem curat de dir res. Va, fot-li. No, doncs això, que us portarem ara 3 noticietes així molt breus, que són aquestes notícies, Pau, que no omplen els telenotícies. Hi haurien de ser la primera notícia del sumari, aquella notícia de la portada del diari en foto, allò de que el Basté decideix fer un davantal. Tu m'entens, no? És a dir, T'entenc el que anem a fer perfectament, és a parlar del que poc se'n parla. Vamos. La primera, nois, és molt forta, ja us ho dic ara. Insisteixo que són notícies totalment verídiques, però simplement no se'n parla. Us llanço el titular i ara m'expliqueu. Vale? Si posem música tètrica. És una mica de música piqueres, vull dir... És música de pistola, també t'ho dic. Exacte, no, ell es posa el barret, em sembla bé. És que no us ho podeu arribar a imaginar, Aquest tio d'aquí et fot por. Sí, fa por, Quina notícia tenim? Anem al titular, Un home entra a un zoo a robar un mico per la seva parella i acaba en una baralla amb els simis. Va passar aquest any a Wellington, Nova Zelanda. L'home de 23 anys va haver de ser atès pels serveis sanitaris. Home, és que... A veure, és que no et fiquis Aquí se li acut. contra un mico. Contra Mickey Mouse sí, però Mickey contra un Mouse és mico no. fàcil, és fàcil. Bueno, i que el tio anava a robar un mico, és a dir, és la família... I segur que l'anaven a esclavitzar sexualment. No, bueno, això ja no ho sabem. Si vas allà, a un zoo, a robar un mico, no és perquè vulguis una mascota. No, És perquè estàs malalt. Si els malalts els follen els micos. Això, tu tens un mico a casa, Joan? No, perquè no és bastant difícil, tio. No, però jo crec que no s'està... O sigui, vull dir, tu com arribes a casa teva? Carinyo, Sí, t'he traído un mono. Ai, que mono. No, que segurament va ser la dona que va dir que era un mono. Clar, i el nano i ho va intentar, i és que és això. A mi m'agradaria que m'expliquéssiu... No, i em sembla que això ve del bar del poble, el bar del bar. No hay huevos. No hay cojones, no hay huevos, que no! Que no! No, doncs, expliqueu-me el vostre no hay cojones o la vostra bogeria amorosa més bèstia, va, allò que dieu, hòstia, i això va començar així... Jo vaig anar a Viena a veure la meva... el que era la que va ser la meva nòvia, vull dir, va d'anar d'Erasmus i és el que té, no? Un Erasmus que ja no és la meva nòvia. Un orgasmus és el que té, però Això molt pot bé. acabar molt malament, Sí, no, però van anar, vull dir, contents, feliços, los 4. Estàs bé? Los cuatro. Però per què los quatre? No, perquè m'ha vingut al cap, però no. vale. Tot bé. T'estàs posant vermell, Guillem. Pau, què deies tu? Carinyo, i ja que has vingut et presento a en Manel i a la Luisa, No, que es deia Luis fa 2 mesos. Estava a Viena, vull dir, serien George o... jo què sé, no em sabia. Georgetown. Quina era la pregunta? No, això, que el teu pitjor no hay cojones o una bogeria per amor. Aquest hivern Ai. va nevar, a Pons va nevar. I no vas ser tu. No vaig ser jo. Ni en Ni pels de Ciudadanos. Rivera. Vam anar a un bar a esmorzar, allò potent, m'entén, que et fots una ampolla de vi, tal i qual. No hi ha collons. I un col·lega meu es va fotre al riu Segre, en ple mes de gener, tot nevat, hi ha el vídeo a l'Instagram, després aneu a veure. Jo l'he vist. Molt sèrio, tio. És bo o què? Home, és molt bo perquè s'han de tenir uns collons És ben bo per grans la gent que ho fotre... mire, però pels seus pulmons no gaire. I tu, Joan, què has fet per amor? És que estic pensant i tampoc... Tampoc has estimat mai, no? Que creu que jo m'haig de complicar gaire. Un moment, és un tio que va amb una pistola als puestos. Ja. A mi... Sí, No, a veure, si què fos vols que et digui? de no hay cojones he fet moltes tonteries. Jo soc molt tonto a vegades, però per amor, Poc, no, locures no. Crec que no, Potser em diràs, escolta, allò que vas fer, no, crec que no. O ja que ens ho diguin, sinó coses que recordava del Joan. Què més tenim de notícies? Sí, anem a una altra cosa. No sé si sabeu, Manel, aquest grup català que Sí, clar. hi ha Ai, tanta gent que els agrada com els A mi odien. m'encanta, A mi també. Vull dir, S'ha de fet- S'ha de dir que la nòvia... La nova del Joan Dausà té un aire a Manel, Sí, Triomfant. En Joan Setmanalat, diuen, per què? Joan Copión, podem afirmar... Jo ho ha fet Joan, el Maria, teu és un Ja plagi? sé, titulars, no? M'encanta, pues a rajar. Joan aquesta és la Dausà idea. se Arroba copia Joan del Dausà estilo de Etiqueteu-lo. Manel. Va, anem a pel tema de Sí, Manel, doncs diuen que és molt... Diu, i és tan bo saber insistir com saber-se retirar, no? Sí. I és una mica el que li va passar amb aquest pobre nano de la següent notícia, que també si podem tornar a posar aquesta música de drama, estaria bé. Horroroso. És una mica de fin del mundo, és el drama porta els plors porten el drama, tot és Quim Torra. Diu,
Un home denuncia l'administrador d'un grup de WhatsApp per pesat. El denunciant era un metge de l'Aràbia Saudita que va ser agregat al grup sense el seu consentiment. Després de molts missatges, que va qualificar d'inútils, va decidir denunciar-lo perquè n'estava fart i li feia perdre el temps. I perquè sortir del grup com una persona normal, no dir, denunciar. Silenciar un año, no? Com si dius, hi pot haver alguna cosa interessant de tant en tant i treure un cap. Potser aquest senyor va estudiar dret com un servidor, Clar. no? Un servidor series tu. Exacte. Ha intentat anar de guai parlant bé. Adiós, amigos. Adéu, Joan, adéu. Hòstia, no dispara, tio. Has de recarregar, No gravales. És molt verídic, això. No, però clar... Jo m'he tu quedat com amb a- la cançó de Boomerang, no? Allò que has dit abans. Exacte. que estava pensant com quina saber cançó era. s'ha retirat. Tu, com a advocat, li veus futur amb aquesta demanda o què? Jo com a advocat estic al frequen de matiner, amb això t'ho dic tot. Jo com a advocat no veu anar. L'home, i a més, això és en sèrio, que l'home venia de la peregrinació anual a la Meca. Vull dir, l'home poder tornava a casa esperant trobar-se 70 verges i va trobar 70 missatges. Jo crec que venia Al una mica final vindran aquí a fotre una bomba. El tio venia per allà perquè com l'AVE encara no està acabat, pensava que podria tornar amb l'AVE aquell de la Meca, que veritat. venia una mica crispat, és el que té, és el que té. Que em sembla que el rei hi va intercedir els negocis. Sí, d'aquestes merdes, ja de tot. Però escolta, hi ha una cosa que segurament li agradaria molt al rei aquest cap de setmana. Tenim el Saló Eròtic que avui arrenca a Barcelona, que segurament al rei li agradaria molt. I com aquesta excusa de que arrenca el Saló Eròtic, volem parlar sobre la festa, perquè des de la Conquesta volem incentivar a que la gent doncs, surti de festa i ho faci en català. Tenia por de que arribés aquest moment. Sí, tenies Pensava por. que com que Sí, anava sí. en curs de temps no arribaria mai, però veig que arribarà. En aquest espai volem menys Doctor Prats, menys xarango i més reggaetó en català. Ara, això és el que t'agrada. I Això és el meu, tio. Cada dijous intentarem versionar, perquè com sabem que és dijous universitari de festa, bueno, quan ho veieu poder ja no és dijous, però volem versionar cançons de reggaetó en català. Reggaetó. I avui Reggaetó. versionem aquesta cançó. Pero no me acuerdo. Y si no me acuerdo, no pasó. Eso no pasó. Que perfectament aquesta cançó podria ser la de l'1 d'octubre. No me acuerdo Exacte. què passó. Però la farem en català perquè aquest cap de setmana quan sortiu de festa la canteu, vale? Llavors, no hem assajat una merda. Vull dir, no sé com sortirà. Jo estic bastant nerviós. Jo m'he enterat fa 3 hores, podríem dir, que està sortint del meu poble. He anat a mirar, anem a repassar el guió, posar la meva part i dic, hòstia, hi ha una cançó, tu. Hòstia, quina I ara sorpresa què? t'ha fet l'estadella, estava de taulera. I a sobre arribem aquí i dic, hi ha algunes coses que no rimen, diu, no, és que he agafat la cançó, les letres d'esta canció, i he ficat el traductor. Sí, no, o sigui, No, anem d'aquest pal a la conquesta, la lletra senyores. està traduïda a Google Traductor, Vull dir, si veieu alguna errada en català és que és Google Traductor. Traductor, no translator. Traductor. DJ, dale a la música. M'heu d'avisar quan entro, companys? Un momentito, que aquí Itàlia s'està posant els pantalons. 1, 2, 3... No recordo el que vaig fer. Tot això que et diuen no va passar. No va passar. I si et vaig muntar les banyes, això no ho recordo, no va passar. Dale. va passar. Foli. Potser que tinguis raó, però no cridis així. Que em dol el cap. Jo et vull solament a tu. Per a mi només n'hi ha una, però si... No, que m'he equivocat, o què? Però si fa l'altre. Quan entrem a tornar a dir que sí, però no ho recordo. I si no ho recordo, això no va passar. Joder, què estem fent? No va passar. Ridícul. I si no ho recordo, no ho recordo. I si no ho recordo, no va passar. No va passar. Dale, Joan! Solament recordo que era bonica. Com era? No me'n recordo. No em sé aquesta cançó, per favor! Per favor, aturem això! Ja està, Deixem-ho ja està, fora. vale. Aquesta Va, cançó l'altre dia Apocalipsis. anàvem en cotxe amb la meva xicota i me la va posar i dir, si no recordo no va passar. I jo, Jo crec... de què estàs parlant? Bueno. I ara veig que aquest senyor m'ha ficat aquí. Això millor que no ho recordeu, tampoc. No, escolta'm, i no ho podem borrar? No, això es quedarà així i... El que hauríem de borrar és el que va escriure. Hi ha una forma de borrar-ho, senyores! No, espera't. Això crec que no hem pogut deixar el programa més a dalt. Vull dir, fins aquí està arribant la nostra conquesta. On arribarem, doncs?
com aquesta cançó ja ho diu, Bye Bye, de David Civera, hem arribat al final del programa, al final d'aquesta primera conquesta. Qui hem conquerit? Sí, pim-pam, això. A mi m'heu conquerit. Ai, tonta. No, i menys mal, perquè això ja anava amb una decadència que seguíem i... Hem volgut acabar molt a l'Amtàlia. Però bueno, ja ho sabeu, podeu seguir-nos a Instagram o pel carrer, per on millor us vagi. I si teniu qualsevol a casa dubte... nostra. Millor per Instagram. I si teniu qualsevol dubte o voleu venir de públic, que també hi haurà aquesta possibilitat a I partir de la esteu setmana segurs? vinent, i esteu segurs, a laconquestapodcast@gmail.com laconquestapodcast@gmail.com Això m'ho estic patillant, però... Està fotent feina, pobre Joan, M'està odiant dient, ara ho he de ficar en pospo? Aquí Abraham Orriols, moltes gràcies per aquesta conquesta. Moltes gràcies, nens. Sir Joan, gràcies. A vosaltres, companys. Lopau de Pons, Una gràcies forta per haver vingut. aplaudimència. Tremendo beso, papi. I Guillem Estadella. Gràcies. Guillem I Estadella. Joan Súria a la càmera, Carlos Selfie. d'Aula Ràdio aquí amb nosaltres a la taula tècnica, i ja ho sabeu, estem aquí amb vosaltres i res, quan vulgueu, Red Color. ens veiem aquí ja No al ens següent odieu. dijous. No ens Que no ens odiem. Bona conquesta. Adéu. Adéu.